globus, sal i pebre, un fluorescent que no cal que funcioni i una aixeta d'aigua. Primer de tot necessitem carregar de partícules positives als nostres globus. Ara ja he carregat el globus de partícules positives i separaré la sal del pebre. Després de carregar l'altre globus positivament, serem capaços d'encendre un fluorescent. L'electricitat estàtica dels nostres globus és capaç d'extreure un raig d'arc.